Hola a tots i totes. Som els alumnes de 5è A de primària del Col·legi La Pau de Casinos. Anem a presentar-vos a la doctora en física Andrea González Montoro. Aquesta jove investigadora va néixer a València l'any 1992. Va cursar els seus estudis d'infantil i primària al col·legi del seu barri. Al finalitzar la primària, va seguir els estudis al seu barri a l'Institut de Sant Joan de Garai, de València. Durant aquesta etapa tenia molt clar que volia seguir el camí de les ciències, però com ella ens indicava, tenia dubtes de quina carrera triar a l'acabar el batxillerat. Dubtes que recala que són molt habituals a aquestes edats, tal com ens ocorrirà a nosaltres, i que cal parlar-lo i assegurar-se bé. Així que ella el va consultar amb els seus mestres i va decidir estudiar física. Al finalitzar la carrera va fer un màster de física mèdica, doncs ella volia que allò que estava fent tinguera una aplicació de la societat, que no es quedara en unes fórmules plasmades en un paper sense cap sentit. Al tindre el màster es va anar 3 mesos a Alemanya, a una espècie de campament d'estiu, per a realitzar la seva primera investigació. Al tornar es va planejar si volia seguir investigant o posar-se a treballar. Va optar per el doctorat en física en la Universitat Politècnica de València, entrant a formar part d'un grup d'investigació i experimentació que col·laborava amb altres grups d'altres països. Així que es va anar 3 mesos a Alemanya i altres a Estats Units. Al doctorar-se va començar a treballar a la Universitat de Stanford a Califòrnia, on sols accepten el 4% de la gent que es presenta. Durant la seva estància a Califòrnia es va ficar en contacte amb ella a la Real Acadèmia de la Ciència per a traslladar-li que era la guanyadora del reconeixement de la jove talent científic femení. Al tornar a Espanya per a replegar el premi es va adonar que tirava de falta la seva terra. Així que decidí tornar al grup de la Universitat Politècnica, on format el seu propi grup de treball centrat en la física nuclear. El que fan és estudiar la substància que s'injecta a l'interior dels pacients per tal de generar una imatge del seu interior, quan se li va escanejant per tal de detectar qualsevol malaltia o anomalia. Una jove investigadora que ens ha ensenyat que prenent bones decisions sent constant i amb molt d'esforç, paraula que recala diverses vegades durant la seva entrevista, ha aconseguit portar una trajectòria professional intensa i exitosa que a molts de nosaltres ens ha fet reflexionar i que quan tinguem un objectiu marcat hem de treballar-lo per tal d'aconseguir-lo. Moltes gràcies, Andrea.